Sí, parlaré jo mateix, alcalde. A veure, és una bona notícia i aquí m'afegeixo als comentaris dels regidors que m'han precedit, perquè tenim un parc immobiliari, tenim un parc d'habitatges molt antic, l'estat de salut del qual ens hauria de preocupar molt més segurament del que ho fa. Són molts els problemes que arrosseguen els habitatges de la nostra ciutat, no? Pel que fa a la seva antiguitat, seguretat, falta d'eficiència i també en molts barris, també d'accessibilitat per l'antiguitat dels habitatges, l'absència d'ascensors, l'absència d'aquests mínims criteris d'accessibilitat amb una població que en molts casos doncs, també cada vegada es va fent més gran i per tant cada vegada aquestes dificultats d'accedir al propi habitatge es fan més evidents. No? Per tant, aquesta modificació de les normes urbanístiques va en la línia del que de fet ja recomanen, no? Les entitats municipalistes, coses que també ja han fet altres municipis, ho celebrem que això es porti avui en el ple. Ens agradaria, i amb això acabo, que aquesta aposta, aquest canvi de normes urbanístiques anés acompanyat també d'una bona campanya de difusió d'aquesta novetat que desbloqueja el problema que tenien algunes comunitats que no trobaven l'espai per instal·lar aquests ascensors i no podien posar-se al dia amb el que requeria la llei, que hi hagi una bona campanya de difusió i que s'estudiï també doncs, la creació d'ajuts específics. En tot això, l'oficina local d'habitatge hi pot jugar un paper, una oficina que hauria de guanyar doncs, més múscul i més ambició. Un nou motiu, una nova raó doncs, per avançar en aquesta línia. Gràcies.